Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. El centre d'Arlopati d'Amposta fa un pas endavant i suma una nova sala expositiva amb una pantalla digital de grans dimensions instal·lada a l'exterior. Batejada com la façana de l'Opati, oferirà una programació pròpia paral·lela a l'activitat habitual del centre. Des del centre celebren que aquesta instal·lació permetrà oferir projectes que fins al moment no es podien encabir. La necessitat de poder ampliar l'espai expositiu del centre d'Arlopati, com que era difícil construir una nova sala com habitualment la imaginem, un espai al que podem entrar, vam començar a pensar en altres fórmules de poder fer aquesta sala expositiva. El motiu, com us comento, és perquè habitualment alguns dels projectes d'art digital o d'arts visuals que acollim era difícil fer-los encabir en una sala expositiva de més de 400 metres quadrats. A més, el fet de tindre una sala expositiva gran, però una, dificulta el poder conviure projectes de diferents artistes que no tenen relació entre si. I a partir d'aquí vam començar a plantejar-nos aquesta necessitat d'obrir un nou espai. A banda d'això, la nova sala també compleix amb l'objectiu d'apropar l'art a la ciutadania. El projecte ens va encaixar i encantar des del primer dia i, de fet, el que ella anomenava, no? Que tornem, jo crec que és una manera també d'apropar, el que deia Aida, d'apropar les arts visuals, sobretot a aquesta gent que moltes vegades no vol entrar o no li apeteix entrar. Aquest dissabte s'inaugurarà la nova sala amb el cicle de natura i paisatges visuals Miratges. A través d'aquesta proposta, els creadors qüestionaran i exploraran els seus límits, amb una reflexió sobre la relació entre el món virtual i el món físic. Una mica hem fet un paral·lelisme amb la idea de miratge, no? Com el miratge és un paisatge visual, que un miratge que existeix en la nostra ment, no? I com esborra les fronteres entre allò més oníric, allò més real, més prosaic, més virtual o físic. Llavors, aquestes 6 propostes, cada una durant 2 mesos. El cicle mostrarà al llarg de l'any les obres de 3 artistes locals i 3 internacionals, que es rellevaran cada 2 mesos. Aquestes peces es projectaran durant els 7 dies de la setmana entre les 9 del matí i la mitjanit. De moment, seran obres visuals sense so.